Hola, bona tarda. Soc en Ricard Jornet, de Som Mobilitat. Avui farem aquesta sessió per explicar tots els serveis que oferim Som Mobilitat a les comunitats energètiques i també per reflexionar sobre quins serveis poden oferir les comunitats energètiques sobre mobilitat sostenible. Sobretot en el nostre cas ens enfoquem al vehicle elèctric compartit, principalment cotxes i furgonetes, però també com a cooperativa principalment el que apostem és perquè la gent resolguem les nostres necessitats caminant, a peu, caminant, amb bicicleta i transport públic. Llavors, començo la presentació. Primer de tot, presentar qui som. Som Mobilitat vam néixer el 2016. Vam néixer a Mataró amb la idea de treballar en l'àmbit de la mobilitat, com era el cas de Som Energia. Veníem de ser socis activistes de Som Energia, vèiem tota la feina que estava fent Som Energia i l'útil que era per la societat i veiem molt necessari que es fes el mateix projecte en l'àmbit de la mobilitat, perquè en aquell moment ja es parlava de molt de vehicle elèctric, però la indústria del motor seguia com apretant molt per seguir venent vehicles de combustió i sobretot també per seguir imperant fomentar i sobretot fer que fos el principal línia de negoci d'aquests fabricants que fos la venda de vehicles privats. Llavors, la nostra missió és ajudar la gent a fer una mobilitat més sostenible. Ara mateix tenim més de 130 cotxes en l'aplicació i també en tenim 25 amb serveis tancats que no es veuen en l'aplicació. A vegades són serveis que oferim en renting, a vegades són cotxes amb subscripció que ens lloga gent, tenim també en comunitats tancades, en comunitats energètiques o car sharings per a empreses. La nostra frase preferida és aquesta part de apostem per caminar, anar en bicicleta i apostem pel transport públic i quan faci falta un vehicle motor, l'aposta és que aquest vehicle sigui elèctric i compartit. En el cas aquí podeu veure bicicletes i motos. En principi, motos no tenim previst incorporar-les a la flota. Bicicletes sí que tenim algun cas a la Universitat de Vic que tenen 3 bicicletes elèctriques, però és una comunitat tancada. I també sí que tenim diverses furgonetes. La majoria estan en comunitats tancades. I la nostra missió és això, és oferir serveis de mobilitat per accelerar la transició cap a una mobilitat més sostenible. El que volem és ajudar a la gent, a les entitats i a l'administració pública a fer aquest canvi, de passar d'una mobilitat amb vehicle privat fòssil, amb energies fòssils, que siguin amb vehicles elèctrics compartits. Aquí podeu veure un dels nostres aparcaments. Això és a Barcelona. Aquí tenim una furgoneta, 2 cotxes. El cotxe són Renault Zoe. Això és el port de Mataró. Aquí en tenim 4. El tamany, la majoria dels vehicles que tenim a la flota són aparcaments, comunitats, nosaltres els diem comunitats, són comunitats entre 2 i 4 cotxes, la majoria. Alguns tenen només un cotxe, sobretot quan són ajuntaments petits, municipis petits, que qui lloga el nostre servei és l'Ajuntament, però si no el que intentem és ficar 2 o 3 cotxes perquè hi hagi més combinatòria i perquè es pugui tenir accés a més vehicles i l'estadística va a favor. Quan tens més vehicles, si tens 3 o 4 vehicles, una de les coses que hem après és que pots donar servei a més gent. Quan només tens un vehicle, en seguida el servei queda saturat. Aquí podeu veure els 4 passos del servei. Tu reserves el vehicle, pots reservar-lo amb 90 dies d'antelació. El dia que el necessites vas al lloc, sempre està aparcat en el mateix lloc, el cotxe, amb un punt de càrrega vinculat, obres el vehicle amb l'aplicació, fas el recado que vols i el tornes. I al tornar el tanques i tanques la reserva i se't genera el cobrament. En el cas de les comunitats energètiques, el servei és el mateix.
L'únic que nosaltres, el vehicle que dona serveis a la comunitat energètica es pot obrir a tothom, a tots els socis de Sommobilitat, però la comunitat energètica és qui decideix en quines condicions s'ofereixen als seus socis i quines tarifes s'apliquen i en quines condicions, en quins moments es pot obrir el cotxe a altres socis. Una de les particularitats nostres com a cooperativa és que amb ciutadania volem donar resposta també a empreses i entitats i administració pública. Bon dia, Roser. I la combinació de donar servei en aquests tres públics, ciutadania, empreses i administració pública, és la que ha fet que el projecte realment ara sigui un projecte diferent al que hi havia fins ara, perquè normalment els car sharings o les empreses de mobilitat estaven molt focalitzades a grans ciutats o a espais molt concrets, ciutats amb unes característiques molt concretes, normalment amb molta densitat, i en el nostre cas, gràcies a aquesta combinació de que treballem amb l'administració pública i també treballem per entitats i donem servei a la ciutadania, doncs tenim vehicles en municipis molt petits que el que fem és agregar la demanda d'aquests tres públics. I, per tant, molts cops quan alguns diuen escolta, és que jo vull que vingueu al meu poble o al meu municipi. Si són municipis petits, de menys de 60.000 habitants, per estar en aquests municipis el que necessitem és que hi hagi una empresa o algun ajuntament que contracti un bon paquet de servei i la resta del temps sí que quedaria obert a tots els veïns. Un dels serveis que tenim que són els productes nostres amb més èxit és oferir un vehicle de dilluns a divendres per l'Ajuntament en horari laboral, tancat o no, pot ser obert a tothom, i amb aquests mateixos vehicles als vespres i a les tardes i al cap de setmana es dona servei a la ciutadania. El cas més exitós que tenim és l'Ajuntament del Prat, que també va fer una comunitat energètica, i allà tenim 12 vehicles, perdoneu, m'he agafat al·lèrgia de cop, tenim 12 vehicles que donen servei a tots els tècnics de l'Ajuntament del Prat en un format de car sharing, alguns estan només per l'Ajuntament i els altres estan oberts a tothom, i a part de donar serveis a l'Ajuntament del Prat, també donen serveis a tots els veïns, i és un cas d'èxit molt gran perquè els veïns tenen descompte en la tarifa, tenen un preu millor i són vehicles que es fan servir molt i la gent en general està molt contenta. Llavors, una mica com veiem la mobilitat del futur, veiem que serà elèctrica sí o sí, cada cop estan entrant vehicles elèctrics amb bateries amb més capacitat, que es carreguen més ràpides, amb menys degradació, més reciclables, més sostenibles, amb materials més abundants. Vull dir, està havent-hi una revolució molt forta amb el sector de les bateries. Penseu que les bateries és un dels sectors més emergents del món, perquè l'energia mou el món i perquè les bateries les necessitem per tot. Les necessitem pels mòbils, pels portàtils, per tot tipus de gadgets. També cada cop més es fiquen en bateries i els vehicles i els cotxes i les motos són bateries amb rodes i una de les coses importants que s'explica poc és que gràcies, si volem un mercat elèctric 100% renovable, necessitem ficar més bateries, ja sigui en format cotxe o bateries estacionàries, perquè el que necessitem és creuar oferta i demanda i les bateries aporten aquesta flexibilitat del sistema. A part, també hi ha altres millores que es poden fer en el sistema elèctric per millorar com cacem la producció energètica renovable, que és fa sol quan fa sol, fa vent quan fa vent, i l'única energia renovable que realment és activable és la hidràulica. Després, una altra tendència és que serà compartida. Nosaltres no diem que tota serà compartida, vull dir, el que sí que diem és que a 20 anys vista cada cop hi haurà menys vehicles de combustió. De fet, a partir del 2035 es parla de que estarà prohibit comprar cotxes de combustió i això vol dir que normalment hi ha països que ja ho van aplicar-ho el 2030 i en aquests països 5 anys abans es van deixar de vendre. Vull dir que realment una prohibició el que fa és que ja molts anys abans ningú
es va comprar un objecte que al cap de 5 anys està prohibit entrar-ne de nous, de característica, i el que fa és enviar una senyal molt clara al mercat, és que és un producte que es devaluarà. Això, en general, a Europa ja està havent-hi una transició forta cap al vehicle elèctric. En el cas d'Espanya, com en altres coses, anem més retrasats, i a Catalunya també anem més retrasats. A Catalunya tenim més feina feta amb els punts de recàrrega respecte a Espanya, però, per exemple, un país com Portugal, que en altres temes estem més igualats en aquest tema dels vehicles elèctrics i la xarxa elèctrica dels punts de recàrrega, ha fet molt més bona feina. I per tercer punt, el punt també important, és que el vehicle serà elèctric, serà compartit, i el que també hi haurà vehicles autònoms. Aquests vehicles autònoms, aquí per això fiquem una alerta, perquè és una tecnologia que pot aportar solucions, sobretot, per exemple, en àmbit rural, o pot ser una millora respecte a la mobilitat que tenim a les nostres carreteres, però també té perills i la governança ha de ser comunitària. És a dir, no es pot oferir vehicles autònoms només pensant que la gent es pugui comprar un vehicle autònom i el pugui fer servir maximitzant el seu interès. I us ficaré un exemple molt clar. Imagineu-vos algú que viu al Prat i que treballa a Barcelona, o si tingués un vehicle autònom privat, podria decidir cada matí, a les 9 del matí, tornar a anar a la feina i que a les 9:30 el cotxe tornés al Prat, estigués tot el dia allà, així s'estalviaria el pàrquing de Barcelona i a la nit tornar-lo a buscar. I això generaria 4 viatges per resoldre'n 2. Llavors, aquí què és el que realment hem d'aconseguir? Que si realment s'acaben imposant els vehicles autònoms, penseu que aquí sona ciència ficció, però a Xina i als Estats Units ja hi ha serveis de vehicles autònoms i aquests vehicles autònoms s'han d'optimitzar perquè com a mínim a cada viatge estigui portant gent, i a més seria encara millor si en cada viatge porten més d'una persona. Llavors, aquí hi haurà un tema important a legislar i que sobretot no siguin vehicles autònoms privats. I a nivell nostre treballem amb xarxa europea, hem creat una cooperativa de segon grau que gestiona la nostra aplicació. Llavors, qualsevol cooperativa europea o del món pot fer servir l'aplicació que vam fer a Som Mobilitat amb altres cooperatives. L'únic que ha de fer és fer una aportació de 4.000 euros i fer-se soci de la cooperativa, i ja té dret, és un soci i un vot, i ja té accés directe a les eines, i és una plataforma que l'estem desenvolupant conjuntament amb una mirada de prioritzar projectes de transició energètica en mans de la ciutadania. I en el cas de les comunitats energètiques, clarament, és un d'aquests casos, i nosaltres des de Som Mobilitat veiem que el que volem és oferir vehicles elèctrics compartits i també la possibilitat d'utilitzar la nostra tecnologia a les comunitats energètiques. Per això la nostra visió és a nivell de Catalunya treballar amb la nostra flota i també amb la nostra flota de Som Mobilitat pròpia, complementar els serveis de les comunitats energètiques que vulguin activar i alhora també les comunitats energètiques que puguin obrir el seu servei amb els nostres socis de Som Mobilitat. I així tots treballant en xarxa. Ara farem un repàs dels serveis de mobilitat sostenible per comunitats energètiques que es poden oferir en una comunitat energètica. Hi ha una part d'infraestructura de recàrrega per vehicles elèctrics, instal·lació de punts de recàrrega i tota la gestió d'aquests punts. Nosaltres això, els que són en groc claret, són projectes que estem estudiant oferir-los i que ja estem fent feina, estem avançant per algun dia poder oferir aquest servei. I la nostra idea aquí seria que les comunitats energètiques demanin als ajuntaments agafar el control dels punts de recàrrega i gestionar els punts de recàrrega. I després, un cop la comunitat energètica ha agafat el control dels punts de recàrrega, arribar a un acord amb nosaltres, amb Som Mobilitat, i nosaltres portaríem la gestió operativa d'aquests punts i contractaríem serveis de professionals d'empreses que es dediquen al tema de manteniments de punts de recàrrega, però tot el que, és a dir, crearíem una xarxa de punts de recàrrega de rotació de les comunitats energètiques. I això
seria molt útil perquè ara mateix a Catalunya hi ha molts municipis que tenen punts de recàrrega que estan infrautilitzats i inframantinguts. Molts encara donen l'energia gratuïta, que això és un drama, perquè realment no fomenta la mobilitat elèctrica, regalar l'energia gratuïta, perquè el que passa és que són punts que, com que és una despesa per l'Ajuntament, no hi ha manteniment, i com que no hi ha manteniment, l'experiència d'usuari és molt dolenta. Llavors, realment, nosaltres ja fa anys que des de Som Mobilitat diem que s'ha de pagar tot, l'energia té un cost mediambiental i un cost de generació, s'ha de pagar uns preus que no sigui un abús, no? Que moltes grans empreses el que fan són preus que realment ho fan perquè no arrenqui la mobilitat elèctrica, i el que s'ha de fer és ficar preus amb una visió de fomentar el vehicle elèctric, i ja se pot ser el vehicle elèctric compartit, i per això és tan important que les comunitats energètiques prenguin el control i comencin a tenir control sobre els punts de recàrrega. Després ja veurem que hi ha un cas molt conegut, que és el de Balenyà Sostenible, que ells tenen diversos punts de recàrrega, i l'altre dia parlava amb en Ramon, que és un dels impulsors, i em deia que cada cop tenien més càrregues. El segon servei, i aquest és el que oferim nosaltres, és car sharing elèctric comunitari, i seria que el vehicle es faci... Un vehicle el compra, principalment seria que el comprés la comunitat energètica, però també el podria llogar a Som Mobilitat, després veurem diferents escenaris, i aquest vehicle s'ofereix a tots els membres de la comunitat amb unes condicions que decideix la comunitat energètica. Allí, a part, aquest vehicle es pot obrir a la resta de socis de Som Mobilitat amb les condicions que marca Som Mobilitat. El tercer servei és vehicles elèctrics. És amb el mateix vehicle que tenim, oferir serveis a empreses i entitats, i això ja ho veurem després, que això ajuda a pagar el cost del vehicle, i és una línia que el mateix que nosaltres hem fet amb ajuntaments, creiem que hi ha moltes comunitats energètiques que ho poden fer, i nosaltres aquí el que fem és oferir la capa de servei, de donar un servei professional per acompanyar aquestes comunitats energètiques que no tinguin que fer la feina del dia a dia i que ells simplement el que facin és tenir governança sobre les tarifes del vehicle, sobre les condicions i gaudir d'aquest vehicle. El quart punt és el tema de lloguer de bicicletes mecàniques o elèctriques. Aquí nosaltres és un projecte que fa molts anys que ens agradaria fer. No l'hem pogut fer perquè no surten, és molt difícil que surtin els números perquè hauria de ser flotes molt grans, però amb les comunitats energètiques sí que pot ser que surtin perquè podria haver-hi comunitats energètiques que tinguin socis activistes de la bicicleta que es decideixin que el manteniment el fan ells. Si això passa, si el manteniment... Espereu, que hem demanat entrar a la reunió. Hola, Adrià. Ui, bueno, no sé què ha passat. Mira. Hola, Adrià. Què tal? Estem aquí... Seguim amb la xerrada, vale? Perfecte, perdoneu. El tema de les bicicletes mecàniques o elèctriques, nosaltres amb Som Mobilitat hem estudiat diferents vegades arrencar projectes de bicicleta elèctrica compartida i l'únic projecte que hem fet és amb la Universitat de Vic perquè era una comunitat tancada i ells poden fer el manteniment. Nosaltres com a cooperativa ens és molt difícil mantenir petites flotes arreu del territori i per això no hem vist la manera d'arrencar aquest model, que ens encantaria poder oferir aquest servei. Però amb les comunitats energètiques sí que veiem que pot haver-hi viabilitat econòmica, sobretot si la comunitat energètica és creativa i aconsegueix unes bicicletes amb una subvenció o amb una donació o amb unes aportacions o amb una compra que es fa al principi fent un crowdfunding. Llavors aquestes bicicletes després es connecten amb una tecnologia que veurem i es comparteixen, i és la mateixa comunitat, que és de la mateixa comunitat del municipi, qui manté les bicicletes. Després, el cinquè servei seria descomptes en serveis de mobilitat sostenible. Per exemple, en aquest cas, nosaltres, Som Mobilitat, tenim una proposta per a les comunitats energètiques. Si una comunitat energètica d'un municipi no té vehicles elèctrics, però vol que els seus socis tinguin accés als vehicles elèctrics de Som Mobilitat, el que oferim és un descompte d'un 11%. S'han de fer socis, però sense pagar cap prepagament mensual, tenen ja un descompte de l'11% en la tarifa.
i altres incentius que es puguin crear amb transport del municipi o així, també podria capitalitzar la comunitat energètica. No? Després hi ha un tema de sistemes de gestió energètica per la mobilitat, això ja és més temes de flexibilitat. Aquí recordeu que aquest seria el groc claret, és que són projectes que nosaltres potencialment podríem desenvolupar, i per acabar, l'últim servei que es pot oferir són plans de mobilitat comunitària. Nosaltres aquí sí que no hi entrem, però sí que hi ha empreses que s'hi dediquen, i també podria haver-hi bones pràctiques, que això també seria una cosa interessant, que si hi ha comunitats energètiques que fan bones pràctiques, que ho comparteixin entre elles, no? Aquestes bones pràctiques o aquests documents que expliquen com tirar endavant aquestes millores, que es comparteixin entre comunitats energètiques. Ara anem a entrar dins del servei del car sharing per comunitats energètiques, era el servei 2, que és aquest el principal que nosaltres oferim. El que és primer la connectivitat, connectar el vehicle a l'aplicació, això té un cost inicial d'uns 650 euros, i després la quota mensual pot anar entre 95 i 205, ara ho veurem, el ventall és ampli perquè hi ha diferents serveis, i acaben sent això, quota mensual de 95 i 205 euros més IVA per vehicle. Primer mirem aquí les tarifes i després veiem els pros i contres. Aquí podeu veure una mica l'esquema de com el base és el més bàsic de tots. Aquest seria l'opció on només som mobilitat, la comunitat energètica compra el cotxe, té el pàrquing, tot, i nosaltres aquí estem parlant només la part tecnològica. Nosaltres aquí ficaríem l'aplicació, la comunitat energètica faria servir l'aplicació, tenia un grup tancat dins de l'aplicació de Sommobilitat, rebrien uns informes amb els seus usos i tindrien un panell per gestionar els membres de la comunitat. Això són 65 euros més IVA. Després, el segon nivell és assistència, que és quan hi ha assistència 24 hores, 24/7, i aquí aquest és com per nosaltres entenem que hauria de ser el cost mínim que hauria de contractar una comunitat energètica si realment, a no ser que els socis que estan engegant la comunitat energètica, clar, vulguin respondre ells les trucades de problemes que pugui haver-hi amb el cotxe, que en poden ser múltiples. Nosaltres tenim un equip que es dedica a fer l'assistència telefònica, hi ha una expertesa darrere, i veiem que té tot el sentit del món que ho fem de manera mancomunada, no? I aquest és el preu. I després hi ha una altra opció, l'opció 3, que aquesta opció és l'obligatòria quan es vol oferir un vehicle a un ajuntament o a una entitat. Aquí, a part de tot l'altre que hem comentat, hi ha un seguiment del vehicle. Nosaltres tenim una aplicació que anem reportant totes les coses que li passen al vehicle i que ens avisa quan s'han de canviar les rodes, ens avisa quan s'ha de passar l'ITV, tot això ens ho va notificant, i és una cosa que hem après, que clar, és molt necessari fer-ho perquè en un dels casos que teníem no tenim aquest servei contractat i clar, és un problema perquè ells no ho acaben mirant, l'Ajuntament després no rep del tot bon servei i al final és una cosa, veiem que és necessari oferir aquest servei més complet per poder donar un servei més professional i que l'empresa o l'Ajuntament que està llogant el vehicle pugui tenir tot en regla. Després, hi ha altres opcions, per exemple, aquest que diu gestió del manteniment del vehicle, aquest més 70 euros al vehicle més. Això seria, si sumem aquests 70, els 135 són els 205, que és els que dèiem abans. Això sobretot està pensat per comunitats energètiques industrials, que això sí que ens ha passat, que ells ens diuen, mira, jo no em vull embrutar les mans, som un grup d'empreses, volem tenir un cotxe compartit, però volem que vosaltres us encarregueu de tot. Que fiqueu l'aplicació, que porteu el seguiment, que canvieu vosaltres la roda, que porteu l'ITV. Doncs això és justament tot el que li passi al cotxe, tot el que s'hagi de fer, de portar el mecànic, canviar les rodes, portar el manteniment, que tingui una rascada, tot això estaria inclòs en aquests 70. El que és la gestió de fer. No, evidentment no, la reparació així no entra. Això ja ho hauria de pagar la comunitat energètica.
I després hi ha un portal que desenvoluparem en els pròxims mesos, que aquí serien 25 euros més, que es pot donar més valor afegit a coses concretes que la gent ens està demanant i que són serveis casuístiques de preus o de condicions amb diferents característiques. Això serien 25 euros al mes i això és un mes al mes. Això sí que és opcional. I després hi ha el tema de la neteja, que això entenem que la neteja normalment la farà els membres de la comunitat, però en aquest cas, si la comunitat digués no, jo no vull netejar el cotxe, seria mínim 45 euros al mes més IVA, que aquí s'hauria de mirar, depèn dels usos, de fer-ne més o menys. Llavors, el tema d'arrencar un vehicle elèctric compartit amb una comunitat energètica, amb les diferents modalitats, té pros i contres. A nivell respecte a un car sharing com el de submobilitat més obert a tothom, un dels pros és que l'usuari sap que comparteix el vehicle en un grup tancat. Hi ha més sentiment de pertanyença, més sentiment que aquest cotxe és el del municipi o aquella flota és del municipi o és de la comunitat. Una de les gràcies també de fer-ho amb nosaltres és que el servei del vehicle de la comunitat, nosaltres, gràcies als nostres altres vehicles que tenim en el territori, podem complementar aquesta oferta. Si la comunitat energètica desenvolupa el servei amb nosaltres, pot rebre si algun dia que hi ha un soci que no té accés als vehicles perquè estan ocupats i en vol agafar un altre de la flota, doncs nosaltres podríem arribar a un acord i això s'hauria de tancar l'acord amb la comunitat energètica que qui paga això, perquè sí que aquest cotxe de submobilitat tindria un cost. I després a nivell de contres, és un servei, ara ho veurem, però és una mica més difícil d'activar perquè aquest grup s'ha de fer càrrec de tot el cost d'aquest vehicle. Ja veureu que són costos elevats, estem parlant de l'entorn de 600 euros, i llavors la contra és aquesta. És difícil d'activar, els membres han d'assumir la quota, a no ser que tinguem un ajuntament o una empresa, que és el model que nosaltres fem a Som Mobilitat Més, que és que hi ha una empresa que et paga per tenir el cotxe durant el dia de dilluns a divendres, et paga tot el cost de la majoria del cost de tenir aquest vehicle a disposició de l'Ajuntament o de l'empresa. I després, una de les contres, que això sí que ho podríem solventar fent xarxa, és que com són comunitats tancades, si les comunitats energètiques no interactuen i no intercooperen, al final estem fent grups tancats que si no creixen ells per si sols, queden grups massa tancats i aquí la combinatòria no entra i es dona un servei més precari. Perquè això no passi, el que hem d'aconseguir és que les comunitats energètiques siguin més grans, tinguin més serveis, més vehicles, o que s'intercooperin amb Som Mobilitat i amb altres també comunitats energètiques. Tot això la nostra aplicació ho permet i per això creiem que és molt interessant que ho fem tots de manera conjunta. I l'últim és que cal tancar la proposta amb tota la comunitat. Això ara ho veurem, però al final, així com nosaltres a Som Mobilitat comprem els cotxes i després els operem, en el cas de les comunitats energètiques no pot haver-hi aquest risc. El cost mensual de tenir aquell vehicle actiu s'ha de cobrir entre els membres de la comunitat energètica que vulguin fer servir el vehicle, per donar més seguretat en els ingressos del servei. Aquí veiem el model de despeses mensuals. Això seria que tenir en compte que la comunitat energètica ha comprat el cotxe, ha de pagar l'assegurança, la neteja se la fan ells, això ja seria en aquest cas s'ha ficat que s'ho fan els socis per activisme, com si diguéssim, que el mantenen entre tots. Si hi hagués un cost aquí s'hauria de ficar. Si la comunitat energètica diu no, nosaltres volem pagar als usuaris que netegin el cotxe, llavors aquí s'hauria de ficar un cost. Però nosaltres creiem que al ser comunitats més tancades seria bonic que es trobés la manera que entre la comunitat es mantingués el cotxe net. Nosaltres, en el nostre cas, hem fet un sistema de recompenses que quan algú neteja el cotxe es pot ficar saldo en el seu moneder i això les comunitats energètiques també ho podrien fer. Després,
això dona un total de 288, no? Bueno, a l'entorn de 288, que és la part d'infraestructura. Veig que aquí, bueno, perquè aquí abans hi havia els 40, no està bé fet el sumatori, però serien 240, una cosa així. I després aquí se li hauria de sumar el vehicle, l'amortització del vehicle, no? Normalment quan tu compres un vehicle has de tenir en compte l'amortització, perquè si no l'amortització és un apunt que es fa en el pèrdues i guanys, i l'ideal seria anar fent calaix perquè quan toqui renovar-lo tinguis també capital per renovar el vehicle, no? I al final això són 468 més IVA. Aquí no s'inclouen els costos d'electricitat, ni instal·lació del carregador, ni del lloguer de l'aparcament. Aquí sí que entenem que la comunitat energètica està empoderada i té uns espais i ho ha aconseguit que l'Ajuntament li cedeixi uns espais, o ha arribat a un conveni, no? Vull dir, creiem, o ja ho té d'alguna subvenció, no? Que és un actiu que ha aconseguit fer emergent, és a dir, ha aconseguit activar apel·lar a la comunitat, no? I això és un avantatge de les comunitats energètiques, que al tenir un enfoc molt local pot ser molt més fàcil per una comunitat energètica aconseguir que l'Ajuntament li cedeixi uns espais o que fins i tot aconseguir una subvenció per ficar uns carregadors, no? I llavors les despeses, el que us dèiem abans, que pot variar, depèn del servei i depèn de la comunitat, si vol neteja o no vol neteja. L'assegurança, ara estem mirant d'aconseguir-la una mica més econòmica, però estaria entre 60 i 80 euros al mes. I aquí, si us hi fixeu, que si amb l'entitat, la comunitat energètica, troba una empresa que li pagui aquest cost d'uns 500 euros més IVA, que normalment pot ser un ajuntament, però també pot ser una empresa, perquè una empresa pot dir, mira, jo et pago 500 més IVA, però i l'empresa ho té tot amb aquest preu. Pel preu d'un rènting té un cotxe de dilluns a divendres amb un horari pactat a horari laboral i té aparcament inclòs, té electricitat inclosa i té el servei, no? I això aquí hi guanyen les dues parts. L'empresa, si hagués de pagar el rènting, hagués de pagar el pàrquing, hagués de pagar l'electricitat, li costaria més diners i, a més, a part que està resolent una necessitat seva, o això ho pot fer una empresa o un ajuntament. Aquí tothom hi guanya perquè l'empresa resol una necessitat seva i la comunitat facilita que la comunitat energètica tingui aquest vehicle elèctric compartit. Vull dir que hi ha un retorn a la societat. Aquí veiem uns càlculs que hem fet una mica com creiem que es podrien activar vehicles elèctrics compartits a comunitats energètiques. Si estem parlant que l'objectiu és ingressar uns 600 euros al mes, per anar fent també un petit calaix, aquí, si us hi fixeu, tindríem que si aconseguíssim 5 unitats de convivència, 5 famílies, unitats de convivència, 5 persones, que diuen que ells poden assumir 120 euros al mes, amb 5 persones cada 5 famílies que aconseguissin això podríem tenir un cotxe. Aquí, si us hi fixeu, el que estem realment lluitant per aconseguir o facilitant que passi, que nosaltres realment aquí a Som Mobilitat el que veiem és que hi ha molt de recorregut, és fer dinàmiques perquè les famílies deixin de tenir 2 i 3 i 4 cotxes a casa seva, a les cases, i comencin a tenir un cotxe privat, en molts territoris. Fora de Barcelona, si són 2 adults a la unitat de convivència, són 2 cotxes. La gent està com atrapada al cotxe particular i amb aquests models de vehicle elèctric compartit, aquestes famílies hauríem d'anar aconseguint famílies a dir, escolta, vosaltres teniu 2 o 3 cotxes? Sí, són cotxes antics, ara renovar-me em costa 20.000 euros, ha de ser elèctric, és un jaleo, no tinc cargadors, jo amunt ja faig amb el dia a dia, però de tant en tant en necessito un altre. I aquest el tinc l'agafo molt puntual. Per 120 euros tens accés a aquest cotxe. Això és saldo, és 120 euros que la unitat de convivència té per gastar-se. Això caducaria als 18 mesos i recomanem cobrar els quilòmetres entre 6 i 12 cèntims al quilòmetre. I també recomanem cobrar les hores.
Al final, el sistema tarifari el pot marcar la comunitat energètica, però nosaltres sí que el veiem, aquestes primeres converses que estem tenint en comunitats energètiques, és que hi ha una tendència a ficar tarifes molt baixes i quilòmetres molt barats. I al final això, quan es creen models de negoci que estan tan a cost, al final crea uns incentius que es fa un mal ús del vehicle. Si, per exemple, fiques les hores molt baixes, però el quilòmetre car, què et passarà? Que qui l'agafa més és el que fa pocs quilòmetres i l'agafa moltes hores. Llavors hem de trobar un equilibri de ficar un model tarifari que si algú l'agafa moltes hores li costi més car, però que si algú fa més quilòmetres també li costi, vull dir que pagui per quilòmetres. Si fiquem, per exemple, només a hores i quilòmetres gratuïts, doncs què passarà? Que hi hagi gent que fa molts quilòmetres en poc temps i aquests faran molt d'ús del vehicle. I això és perillós perquè llavors el cotxe es desgasta més i s'amortitza més i no hem ingressat els diners suficients. Llavors nosaltres recomanem balancejar, no? Aquí, el que us deia, l'objectiu és reduir el nombre de vehicles en cada minut de convivència. Sabem que no és fàcil, però aquí la conversa que hem de tenir amb les comunitats, amb els veïns, amb les famílies i amb les unitats de convivència, amb les persones, és dir, escolteu, si volem buidar els nostres municipis de cotxes, el primer pas és que ens plantegem si el segon i el tercer i el quart cotxe de la família o de la unitat de convivència és necessària. I començar-los a treure i començar a incorporar vehicles elèctrics compartits. I aquí tenim uns càlculs fets d'un estudi que tenir un vehicle en propietat costa entre 225 i 500 euros al mes. Aquest preu depèn de si tens pàrquing o no, de quin vehicle t'has comprat, pot arribar a ser més car i si tens un renting et surt molt més car. Però si és un cotxe que el compres i l'amortitzes i el tens 15 anys, et surten imports bastant elevats. I l'altre servei que, a part del tema dels cotxes i el tema que també parlàvem de gestionar els punts de recàrrega, que aquest és potencial, és un servei potencial que podríem oferir, aquí tenim la part del servei de les bicicletes. Aquest servei nosaltres el tenim pocs casos d'ús, però el tenim i funciona. I aquí el preu és això, és cost d'activació, són 500 euros més IVA, s'ha de comprar el candau, a part de la comunitat energètica ha de comprar els candaus, tantes bicicletes, tants candaus. És un model concret de candau i té totes aquestes característiques. Al final serveix per elèctriques i normals, té un servei de seguiment en cas de robatori, la posició es veu des de l'aplicació i es pot gestionar des dels control center i està connectat via Bluetooth en l'aparell quan s'obre. I funciona bé i és un servei que podem oferir a les comunitats energètiques. De moment no en tenim cap amb comunitats energètiques, però sí que ens agradaria que en el futur més immediat és un servei que vagi creixent. I per anar acabant, exemples d'iniciatives. Aquí no són comunitats energètiques, però una aposta que hi ha hagut des d'Osona que és encomiable i realment té molt de mèrit, que és que tenim 21 vehicles activats per entitats de Vic i de l'entorn en general d'Osona, i és una comarca referent a nivell de transició energètica, amb molt bona feina i amb moltes comunitats energètiques arrencant-se, i on el que nosaltres hem percebut des de Som Mobilitat, que hem pogut oferir els nostres serveis a moltes entitats, el Consorci Hospitalari, l'Ajuntament de Vic i altres entitats socials que aposten per contractar els serveis de mobilitat elèctrica compartida a la Som Mobilitat, i amb aquests serveis es dona serveis a la ciutadania. Aquí veiem el cas de Vic, que tenim 14 vehicles i a quasi tots els barris de Vic s'hi arriba com a mínim a menys de 15 minuts a peu, i també s'hi pot arribar en bicicleta i altres mitjans de transport, però que hi ha una bona xarxa per Vic. Aquí nosaltres el repte que tenim justament és, ara que tenim aquesta xarxa, aconseguir que hi hagi famílies
que deixin de tenir cotxes privats, particulars, i que apostin per tenir això que us deia abans, no? El segon, o a vegades el primer també, però vull dir, sí que és veritat que el primer objectiu seria fer un decreixement amb el segon, la tercera i la quarta unitat de vehicle privat que podem tenir a les unitats de convivència, no? I per últim, el cas de Balenyà Sostenible, que és impressionant el que hem fet, 5 instal·lacions fotovoltaiques que sumen un total de 450 quilowatts, donen servei a 250 famílies, 6 carregadors de vehicles elèctrics, que són aquests que veieu aquí, els carregadors, i una furgoneta de vehicle elèctric compartit, que és la que oferim a Som Mobilitat, gràcies a l'acord que hem firmat amb ells, i ells operen el servei amb la nostra aplicació. Em consta, fa poc vaig parlar amb en Ramon i em va dir que cada cop hi havia més usos i que estan contents, i sobretot em va comentar que amb els punts de recàrrega sí que havien notat un increment important de veïns i veïnes que carreguen, no? I l'important aquí és que Balenyà ara té una xarxa de 6 carregadors que pot acabar connectant-los a les fotovoltaiques, que és la comunitat energètica que decideix a quina tarifa s'ofereix l'electricitat en aquests carregadors pels membres de la comunitat. No? A vegades aquest servei ara mateix no es valora del tot. Jo crec que diguem que des de fora no es veu la importància estratègica de tenir aquests punts de recàrrega de rotació, però sí que crec que hauríem d'aconseguir que tots els municipis de Catalunya tinguessin la seva comunitat energètica amb les seves instal·lacions fotovoltaiques, amb els seus punts de càrrega per donar servei a les veïnes amb una visió de fomentar el vehicle elèctric i, si pot ser, fomentar el vehicle elèctric compartit, i també començar a oferir serveis de vehicle elèctric compartit des de les comunitats energètiques, amb acord amb Som Mobilitat, a ser possible, i també treballant, intercooperant amb la flota actual de Som Mobilitat, que ja és una flota gran i que ja comença a estar extesa pel territori, i que això també dona més seguretat, perquè una de les coses, de les avantatges que tenim ara mateix a Som Mobilitat és que a molts municipis, si un dia hi ha un cotxe que se li ha punxat la roda o pel que sigui no hi ha un problema tècnic, que passa poc, amb els cotxes elèctrics passa poc, però si passa, tenim altres cotxes a prop o en el mateix municipi per resoldre la situació i resoldre la necessitat que té la persona. No? I això creiem que és molt important. I en aquest cas de Balenyà, tan espectacular, amb això acabaríem la part de tota l'explicació dels serveis que poden oferir de mobilitat sostenible a les comunitats energètiques, i, si voleu, ara entraríem a fer el pregs i preguntes i a parlar una mica, podem obrir 10 minuts de dubtes. Paro la gravació.